i benvinguts a un nou programa de Pols Nord. És increïble que estem en aquest punt. Si m'ho diuen al desembre, em desmallo, de veritat. Com collons una equip que semblava que anava a desaparèixer i estava en descens, aquest diumenge depèn d'ell mateix a l'últim partit de Lliga per classificar-se al playoff. De veritat, ara no cal analitzar res ni fer-se mal de caps. Ara toca disfrutar. A no diumenge al temple animar, a somiar, però sobretot a disfrutar. A disfrutar amb el nostre equip. Equip que al desembre pensàvem que ja no existiria, que hauríem de crear un nou club de futbol popular, que si ja hauríem de passar-nos a l'Altic Lleida. Senyors, no us vull enganyar. Vaig calentíssim i convençut que el camp d'esports serà una olla a pressió i que condirà el nostre llei d'esportiu que cami a la camp. Senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, comença Pols Nord. Informació. Conexió amb l'aficionat. Interacció. Tertúlies i sobretot, amb molta estima pels colors. Comença polt nord Què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes un nou dissabte més aquí al canal de Twitch de la Cova on sempre fa bo. Una nova edició de Pols Nord, ja són 33 programes aquesta temporada, uh, jo sóc el Pol Mollor i a mi com sempre m'acompanya el Pol Amporlanes. Hola Lampu, què tal? Molt bona nit. Uh, bona nit Pol, home, amb moltes ganes sobretot perquè tenim vida, tenim esperança, en l'última jornada ens ho juguem tot i, i esperem que acabi bé. Uh, Pol, ja tenim aquí eh, gent al xat, el, el Dosiara, el Ruben, el Jatge, per cert, he vist que el Santi ha renovat eh, la seva subscripció amb Amazon Prime, eh, ja porta 5 mesos eh? subscrit al canal de Twitch de la Cova, així que, Pol, bé, aprofito eh? per a que me tiris la promo. Doncs sí, perquè ja sabeu que amb Amazon Prime et pots subscriure gratuïtament, al nostre canal de Twitch i ens ajudes a doncs, que el projecte de la cova millori i això sí, si no tens Amazon Prime també pots pagar amb els teus propis diners que algú ja ho ha fet i també ajudes a la cova. Uh, venga, Pol, no cal tampoc fer més públic, anem a que interessa de veritat. Sóc l'únic que va calentíssim i té unes ganes de diumenge que no. flipes o tu també estàs igual? Jo crec que com altres dos, mm, ja 3.000, 4.000 persones més que espero que vagin hola, al camp d'esports diumenge. ¿Sí o no? Hombre, en Slash U Game es la final. O sigui, no es un partido, es el partido. Contra un equipo, ya vale, no hay eh, FAPOC. Bueno, yo eh, creo que. Amb, a ver, a ver, a, amb, a ver. No, no, me no me si es que por importado es con el Balaguer Tampoco. Me digas eso, tío. No, pero bueno. Bueno, yo creo que es el partido más importante de los últimos años de Lleida, yo creo. podem dir, sí. no? Sí, sí. Vull dir, el... no, o bueno, o en ple no, perquè no, no ho està mai, però lo sorprenent espero que hi hagi molta gent. Que... Lo sorprenent és que ens juguem amb aquestes alçades de temporada després de tot el que ha passat. A l'últim partit de Lliga, al camp d'esports, mmm, jugar-nos entre playoff, depenent de nosaltres mateixos. És, una locura. és un mèrit. És un mèrit sí. Sí, sí. Uh, Pol, mira, ho, ho volia dir després, però com que ja ho posem pel xat, doncs, toca dir-ho, no? Avui és el teu cumple, tio. Aquesta és ma mare. Aquí, atenta, eh? I el Ruben també et felicite. Moltíssimes felicitats, Rampu. Gràcies, home. I a veure, el 16 també els faràs, no? Aquí a... Esperem. I, a veure... Bueno, esperem serà deixat. xapte. Clar, a veure, a veure no, no sé fem. quan serà, però, però esperem, esperem que sí. Què t'han regalat? algo del Lleida o què? Sí, diumenge ho estreno. Un conjunt oh, samarreta de... de... De blanca dels calaveres, amb pantaló inclòs, d'ell Lleida i això, crec. Però calaveres l'equipació, eh, no, no el, sí, el calaveres sí. que pensem tots. No, no, no. Bueno, va, pues, joder, a estrenar el diumenge, a estrenar. Eh, Pol, estrenarem també... estrenaràs la camiseta amb victòria, no? Diumenge, quan juga el Lleida, va? Que, doncs, a... a veure, tothom ho sap, tothom ho sap. Sí, doncs, però qui no ho sàpiga, si hi de Hem de fer la 6 de, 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 de sempre. Claro. Uh, well. doncs sí, jugué diumenge a les 12 al Camp d'Esports contra el Club Deportivo Numancia, en directe per a Footers i també per les ràdios, com sempre, 1 a 1 i el picat rei en joc. Uh, bueno, és es que no pot fallar a ningú. Pot. Sí. Uh, has comentat que els, com, els abonats, a més d'un convidat, podran portar dos, no? si no m'equivoco. Correcte. Sí, sí, una iniciativa suposo per a que vingui més gent, perquè és, com he dit, és el partit més important de la temporada dels últims anys del club, te la jugues i has de fer que la gent vingui. Me sembla que també hi ha una promoció a la botiga, no? Sí, dos per un. Sí, sí, dos pots comprar dos peces, pagues una que és la més cara, això sí, pagues la més cara, però hi ha un dos per un, sí. Bueno, la camiseta la del primer equip Uh, val 45 si no m'equivoco 49 no? crec 49, bueno, està bé, joder sí. portant-te no sí. la samarreta <laughs> aquesta i una més barata pocida. pagues només 50 euros per dos guai, guai, perfecte perfecte uh, Pol, anem a parlar del partit de diumenge si vols comencem amb l'onze de la cova doncs va, un 11 bastant discutit uh, sí. bastant sí, dubtós sí, sí. jo no l'he fet però bueno, jo el comento, i jo, jo el canto i ja el comentem. Ramon Vila a la porteria, Nesken Jacer i Gaixes en defensa, Nani Monter de les bandes, amb Toribio i Joanet al mig del camp, Adal Febas, Alfa Bagayoko i Danilo. A veure, uh, clar, aquí veus i falta Moja Keita... Mm, bueno, ja està. No? És es ja que... Uh, em vaig sorprendre tant amb l'onze que va fer Gabri, al camp del Numància no va jugar Febas, eh, uh, no va jugar Neskens, va jugar Vicente de titular. Hòstia, vaig veure mm. això i vaig flipar, tio. Clar, no sé si era mmm, perquè estaven rebentats físicament, si és que volien buscaven revulsió amb Febas a la segona part, no ho sé, però aquí ho uh, he Moja Keita no, perquè jo no vaig seguir el partit en directe, no vaig poder, no em vaig enterar de gaire, però Moja Keita no va fer gaire, no? Com, o, o com va ser? Comenta una moja. mica. Moja Keita no, no va ser el seu millor partit, però és que ha de jugar sí o sí, o sigui, és de les peces més importants que tenim i per poc que faci, ja, ja es nota. Clar, que a, clar. aquí su, suposo que... que, que, els... que, que vols, a qui vols posar, Pol, per Moja Keita? Alfa Bagalloc Uf. Clar, aquí la merda si sí, és, uh, clar, uh, Moja per Alfa, podríem posar llavors clar, Febas i Danilo, estripitzen sí. una mica perquè els dos són nous, i Danilo sí. ve de marcada, però clar... Mira, el Xus ho comentava, eh, ho comenté pel xat, Moja Bat, i eso fa setmanes deu jugar a Moja Keita fa alguns partits i ja consecutius que Gabri el canvia al, mm. a, a, al minut, cap al minut 60. No bueno, sé si... Normalment, la... sí, durant sí. tota la temporada, Moja Keita sempre ha arribat bastant fos al minut 60 sense que tenia cap lesió. Sempre ha arribat físicament, sempre el veig justet. Dóna molt al camp, però al minut 60 o 65 normalment sempre ja està cansat. Jo amb el que vaig flipar, tio, que ho diu ara el, el dos i ara pel, pel xat, és el Danilo Goncharcuk Perquè amb, lo que, amb les estones que vaig veure abans del partit de Soria, hòstia, jo ja l'estava tornant a enviar ahir a, a Mariupol. Però, joder, vaig flipar, eh? Com corria, com va lluitar cada pilota. Eh, va tindre una claríssima. També va marcar un golazo de cap. Hòstia, em vaig sorprendre, tio, perquè venia de veure uns partits que no, no estava participant en res, que tampoc tirava bons desmarcs, i el dimecres va fer un partidàs, i per mi ha de ser titular 100% aquest diumenge, per a veure si també arriba amb més bueno, confiança. I... Allà de dels davantes amb les seves ratxes, si està amb ratxa i si ve d'un bon partit, no el pot sentar, jo crec. Uh, no, no et puc dir gaire perquè dimecres no va haver el partit, però pels que diuen que no sé per què va vindre d'Ucrània, no aportarà o no, no crec que aporti res. No, no, uh, no sé el partit que va fer, segons tu, molt bo, però el gol que he vist, molt bé, gol de nou, i va fer que guanyéssim el partit. Uh, ja, res Saps qui, més. qui va ja estar també no molt les bé, les. Pol, i no ho dic pel gol, que també, va ser Arnau Gaixas, va fotre un partidàs en defensa, i a més te marca el gol que te marque de cap, o sigui que gaixa els 10 de 10 i ens ha anat superbé aquesta recuperació. Sí, aquest... un, un central que en defensa el trobem a faltar i que en atac ens ha donat el, el gol de numància. Un central que per mi, titular, eh, i la llàstima és que ha tingut aquesta legió tan llarga. Uh -huh. eh, un altre nom de la plantilla, Pol. Mm, David López. Va començar molt bé la temporada, però últimament, no sé, no ha sé si mica, però ha anat cap a baix, No sé si està Bueno, entre que que Gabri no li ha donat moltes titularitats, eh, moltes suplències últimament i bueno, quan ha entrat exemple, no ha estat gaire gaire bé. Eh, el dia de Breà. Que sí que va ser en, en general tots una mica, però joder, no sé. David sí, López, no, no, sí, sí. la meva sensació és que ha anat de més a menys. Sí, i totalment, i per exemple que uns jugadors de Nani que han anat de, de menys a més, a Monterde que jo crec que quasi durant tota la temporada, o no, des que va arribar, ha rendit bastant a bon nivell sempre, o sigui, Monterde és dels jugadors que sempre rendeix i sempre a, bo, a bastant bon nivell, David López, si el que dius ha anat potser de, de més a menys, segueix sent un jugador que té molta qualitat, dels, per mi, dels més de, de la plantilla, però que sí que li està faltant a, uh, en aquesta fi, en la recta final de temporada. Mira chus, es que ya, ya sabía que lo dirías este equipo el chat. El presidente del club de Francia, David López, recuña en cable, mayor No, pero <laughs> recuña cable, ¿no? Joder, cuando Faber se dio cuando, y cuando también, ¿no? Hostia, pero yo creo que David, lo... joder, David López es, es bodo. Lo que, bueno, a sí, ver sí. si haga pero... si con confianza Raches, también, también, también y... No. y. Claro, claro. claro. Uh, Paul, un nombre también destacable de esta temporada, Joanet. ¿O digo ahora el 2 y ahora el chat también. Hostia. Joanet Pol, eh, últimament està brutal a del camp. Jo crec que ha canviat dues coses, Joanet, de respecte a la temporada passada, i és, primera una, jo crec que té la confiança de Gabri, que és molt important, eh, eh, quasi jugué molt, i després que el canvi físic també eh, fa molt, perquè la temporada passada, bueno, li podien sobrar alguns quilets, o no estava bé en el seu millor tono físic, però aquest any jo el veig com un toro, eh, el veig molt intens, en defensa, en, en atac pot aportar, a més, sent el capità, que també és molt important, també la jerarquia. Jo crec molt bé Joanet, i se mereix ser titular perquè ho està fent molt bé. Pol, ara parlem de Joanet, però veig aquí al chat a Víctor Palacios, no sé si el coneixes, però és un youtuber i streamer eh, sobre el Barça, i, joder, estic flipant perquè jo sempre l'he seguit des de ja fa uns anys, i, joder, que, que estigui aquí pel xat veient-nos, tio, eh, la veritat és Hola. que, joder, em poso content perquè, hòstia, porto veient els vídeos del Víctor Palacios, eh, no sé, igual fa tres anys, joder, ve, veien veient cada vídeo que puja a YouTube, joder, llavors, vale, no sé, estic, vale. estic molt content, la veritat. Eh, eh Pol, no sé si vols comentar alguna més del tema de l'alineació, eh, comenta'm. No, bueno, home, mm, Ramon Vila insubstituible, eh, això no res. En defensa també, Fal ha caigut últimament, no? Del, sí, Fal, Què, de... què creus que està passant Els últims mesos. No ho sé. Mm, això, que, això que li... Jo el veia més jo, que jo va començar... Després de, que, de tants mesos sense jugar... Jo crec que... Sí? No, que dic que no això que li està passant ara... Eh, possiblement m'ho esperava que passés després de tants mesos sense competir, que arribés li costés molt adaptar-se, el ritme competitiu, però en canvi va començar bastant bé, bastant, i el necessitàvem molt, dèiem que amb Fal i un altre seríem un equip bastant complet, necessitem a Fal, va començar molt bé, i ha anat de més a menys, i, i últimament ja no juga gaire, eh, jo crec que va ser un punt d'inflexió també el partit contra l'Espanyol, bé? que va jugar de defensa i va fer bastantes errades, va ser un punt d'inflexió que el següent partit no el va ficar de titular, Gabri, si no me'n recordo. Ara l'he intentat posar més al mig del camp, també oh, per la recuperació d'Arnau Gaixas, però últimament sí que no... Va fos, tio. Va mort. No, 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 estava preparat físicament. Va... Però que, que també és una amenaça a en joc aeri. Per la segona part, si, si patim, també pot ser bona. Bueno, és, Pot aportar, és el que fa però últimament s'està uh, A defensar sí, sí. el resultat, a treure els corners, pum, i ja està, no, no, molt més, però sí que dins del vestuari com a figura, um, sí que és un crac perquè és el primer que dona la cara a l'acabar els partits, va a la grada, demana perdó, això sí. Això sí que que se li sí, sí. a molt, sempre sí. Eh, uh, aquesta setmana no hem pogut portar a ningú del Numància, primer perquè no ens has contestat, ¿vale? i després que amb la gent que hem parlat allí de Sòria doncs no, no hem pogut quadrar horaris. Així que mmm, tampoc cal extendre's molt amb aquest tema, però jo que vaig estar dimecres a Sòria, eh, però sí que el, comentar una mica la, la pajaritos... que va bé. Hostia, el, el, el camp és brutal. El camp és brutal. és eh, el, el que En directe impressioné més. Bueno, era molt guap perquè tot el, estava tot cobert ¿vale? i, i el, el sostre tot de fusta era, era molt guapo ¿vale? perquè bueno, és, és en reformes eh, però bueno està reformat no, però millor que el camp d'esports no, no, hi ha res què fa eco? Diu? no s'escolta sé si bé eh? No, que Feia Eco, no sé si digo el estadio. Ah, vale, Fe vale. Feia? El estadio, el estadio, Sí, sí. Claro no, que... no, vale, vale. El estadio, sí, porque el, el SOS 3 estaba en el o sí, estaba en el de Fusta, y Feia fue muy bueno también. Eh, un dau también, Paul, la afición del Llede que en Enswam desplaza allí, la verdad un ambiente increíble, solo en nos a tres, aparte del scantix Hay poca gente aparte de los corrupción en la federación, rubiales que saluda al campeón, que per se nosotros a estamos encantados. Sí, ya había unas mil personas. Y Paul, mira, eso también tuvo... Vale, a mí en Bantuca... em van tocar dos entrades, vale? En un sorteig, eh, per anar a los pajaritos, a tribuna. Clar, jo, això, jo, ja no... això ja anava, sí, però servia, servia. I jo, jo i el meu pare, òbviament, volíem anar a, amb l'afició de visita. Mamà vam, estar intentant parlar amb el, amb el coordinador de seguretat, a més de taquis. No ens van deixar de cap manera. També t'he dit que, eh, hòstia, me dius que el camp està ple, Vale, joder, y había bien mil personas, en cambio, muy mil. Vale. Total, que se ve que en Salem ya el capo de tribuna y el, el Chuso del Blues North el presidente de la Peña Blues North que organice todos los autocars. Eh, se ve que van va a reconectar dinero, tío, y en va a pagar, bueno, en va a una par de las entradas a mí y a mi hostia. Y, joder, no. no ens... Parats, tia, i des d'aquí, a veure, li vam dir personalment, però també des d'aquí vull donar-li les gràcies al Xus, eh, a part de per això, per muntar tot, que, que joder, la paciència que té també és molta, un crac, un crac. Eh, uh, Pol, espero que diumenge que hi hagi bon rotllo. Que per ser una cosa, eh, això és una mica out of context, context però... Uh, Pol, una cosa, me sents bé? Dís, Que El que anava a dir és una mica out this of perfect. context, però m'han dit que tu tens un partit diumenge a les 12. Sí, sí. Ah, tinc un partit diumenge... Com ho saps? Bueno, eh... Jo tinc gent del teu equip he de, de l'institut. No? Correcte. És veritat. Bueno, eh... Com he fet les gestions... He fet les gestions oportunes vas a per eh, uh, no en el partit de, de l'Oi, però ja està. Bàsicament. Eh, van Tindràs les seqüències eh? que tindrà segurament, però... Eh, <laughs> joder, pues no sé què fer, tio. No sé què fer. Um, Pol, això sí. Intento, Puc intentar sortir i tornar a entrar? Intenta sortir i tornar a entrar. Perfecte. Eh, gastroenteritis el dia d'entrenar diu el Xus. A veure, ho vaig contemplar, eh? però com que tot el meu equip ja, i el meu entrenador ja saben que són de Lleida, pues, mira, és igual, ho dic, tio, i, i ja està. Eh, eren uns cas quadrats, registre, per... Hòstia, van fer uns registres que ni els Mossos d'Esquadra, eh? Va, va ser flipant el, el la seguretat de, de pajaritos. Hòstia, semblava que, que, si, que siguéssim lijadistes, però bueno, eh, increïble, increïble. Que, Pol, millor? A veure, hola, hola, respon-me. Hola, hola, què tal? Vale, bé, crec que sí, eh? Vinga, perfecte. Les jo l'escalfament, diu el Xus. Eh, també ho vaig contemplar. <laughs> vaig, vaig contemplar tot e, tots els escenaris, però al final vaig optar per dir la veritat i ja està. No, jo Perquè quan, quan m'ha dit ja això, que, que teniu, teniu, partit, <laughs> quan, quan m'ha dit que teniu partit, ho tenia claríssim que anàs allà, si, és que ni pensar-ho. <laughs> bueno, a, a veure si, a veure com va la setmana que ve d'entrenaments i, i de partit. <laughs> a veure com va. Uh, què, Pol? Vols comentar alguna cosa més de Numància? No, vam guanyar. Es què vols que et digui? Ja, I el diumenge ho tornarem a fer. <laughs> Mira, el de és, és que el, el és l'Àngel, vale? que, que ja ha passat algun cop per aquí pel, pel canal. Jo et vaig dir eh, l'entrenament el dilluns les el bíceps fer però és més honorable dir la veritat. És que no et mentiré, Àngel, ho he fet algun cop. Ho he fet algun cop i al final sempre m'acabem pillant així. I que ja passo, dic la veritat i, i ja està. <laughs> eh, què, Pol? Anem a per les porres o què? Va, som-hi. Doncs pues vinga, va. Tu, tu deixa Me les, les miro aquí. El Xus 3... Bueno, que ens vagin deixant en el xat també les seves porres. El Xus ens ha dit un 3-2, el Carbó un 4-2, el Robert 4-1, el Juan al 2-2, el David 0-0, Judit 2-1 i tu, Pol, has dit 3-1. Recordem, bueno, no ho hem comentat, però la situació actual de Lleida és que està... Bueno, si vols que ho comentem ara o a la tertúlia, què vols fer? El que, el que, perdona? Una mica el que ha de passar perquè el Lleida acabi en playoff, perquè això no ho hem comentat. Explica-ho, explica-ho. Ara mateix el Lleida es troba cinquè en llocs de play-off amb 49 punts, dos avantatges sobre l'Ibiza Pitiusas i el Formentera, que són els que segueixen. Què passa? L'Ibiza i les Pituses crec que juga contra l'Andratx i el Formentera mmm, contra el Penya Deportiva. Correcte. Derbi Balear que no, tampoc diré res, eh, però jo crec que podrien haver ajudetes entre els equips balears. No, no digo Clar, nada, però lo digo todo. <laughs> no sé, però per exemple, l'Ibiza eh, sí que juga contra l'Andratx, que s'està jugant no baixar, partit que els dos se juguen molt, però contra el Peña Deportiva, en canvi, només se juga si un cas queda segon. Que no sé si pel playoff serviria d'algo. Serveix, que, perquè en... el segon juga contra el cinquè, me sembla, no i es el fa sorteig. tercer sorteig. contra el quart. Es fa sorteig, però amb aquestes condicions. Entre els, vale. entre els segons i els cinquens d'altres grups, Llavors... etc. etc, etc que ha de passar perquè a que Lleida acabi un play-off, si guanyem, o sigui, depenent de nosaltres mateixos per estar a play-off, si guanyem, estem sí o sí, si empatem, uh, hem d'esperar que l'Inda de o de la Formentera de... no guanyin, Correcte. perquè si divisa guanyi, ens estem fora. També si, era... si jugue tot. O sea, Clar, el no de... el descens, claro, però sí, sí, és el que he comentat. Si guanyi Badalona, que espero que guanyi, hòstia, també si jugue tot. Sí, sí. I si perdem, també hem d'esperar, o sigui, guanyar sí o sí, és la prioritat eh, veure, i si empatem i perdem no. està pendents de... Ibiza la, i la, la Formentera. No cal que la comentis perquè no perdrem. Mira, el Ruben diu, els gols avarats particulars els tenim tots perduts, no? Efectivament, contra bueno, els equips que tenim Ibiza, Formentera, Teruel, ni un gol a avarats positiu, així que... Però el Quina Formentera... Ja. Formentera, formentera vam quedar 2 a 1 i 1 a 0, no? O com, com va ser? Uh... Allí van perdre 2 a 1. Allà van perdre 2 a 1, sí. I aquí vam guanyar l'últim minut amb gols de 2 a 1, també. Sí, 2 a 1 pot sí, sí. Bueno, no sí, hem pa. de guanyar, tio. No, no cal... Sí, sí, bueno, no, no, cal fer-nos pa. No. Guanyem, sí, sí, ja sí, està. Sí. Olvidem-nos de, dels altres, tio. Anem a jugar al nostre partit. Anem a donar-ho tot al camp. Que l'afició també es faci notar. I ja està. Uh, Pol, data interessant. Abans de que me comentis res pel xat, com diu el Ruben, uh, del primer al cinquè... Uh, els, o sigui, el que puja i els que fan playoff l'any que ve jugaran també la Copa del Rei, així que un motiu més també per quedar... Per quedar com, com has dit, perdó, com, com has dit? Que dic que els que fan playoff vale, també juguen la Copa del Rei la temporada vinent. Vale. Sense la cosa que aquest any, any hem tingut. que classificar-nos de Copa RF, no, res, ja està. Doncs va, les porres del u. xat, Pol. Les porres del xat, va. El Rubén ha ahí 3 a 1. El Doshara 2 a 0 0. Bueno, el Chus 3 2. El Santi 0 0. Que nos ayuden la resta de, de resultados del grupo. El Nach me 2 a 1. Yo les notificaciones del 10, el Formentera les tiene activadas. El Yaji creo que Hostia, es de interés. ¿Sabes qué? ¿Sabes qué? Parlando de notificaciones. Eh, altre día, el Altri y Alcántara en Numancia. ¿Vale? Si estáis jugando una jornada intersemanal de primera división. Y al marcador. Cuando marcaba, eh, por ejemplo, jugaba el getafe a la vez, no recuerdo. Marcaba el getafe, mm. pues a un audio del mercado, una de. ¿Vale? Pero megafonía mm, sí, sí. ¿Vale? Y pues a ver, gol del tal. <laughs> y el resultado, getafe 1 a la vez 0. Por, por ejemplo, hostia. No creo que falle eh. de más, Camden Sports, pero esta vez, esta vez. Eh, yo me quedo pues 2 altos aún. PCA Noticias 6-2. Bueno, bueno. Bastant bé. Ojalà, ojalà, sí, sí, a veure. Sí, sí. Ja està, no? I, i bueno, sí, de moment ja està. Vinga, Pol, optimisme, és que, a veure... No, no, Mira, no Pol, perdó, eh? Dis-me. L'Alonso ens diu pel xat, no és jugar entre els mateixos del grup, suposo que es refereix al playoff. Jo tampoc sé ben bé com funciona, però es jo fa un sorteig amb els 20 equips, no? Són? O... Jo t'explico, Pol. Dilluns 16 de maig, pròxim dilluns, vale? es fa un sorteig, uh, me sembla que és, que és pel matí, entre eh, uh, els cinc grups que hi han de segona RFF, vale? En, del segon al cinquè. Què passa? Uh, es juga semifinal i final, um, però clar, no, no jugarem obligatòriament contra un rival que no hagi estat al nostre grup. Si quedem cinquens, jugarem contra els segons d'algun del grup 1, 2, 4 i 5 de segon RFF. No sé si se m'entens. Sí, bueno, més o menys, vale, sí. Més o menys? Si ja veure, ve si estem... Si, si, a... si ens posem a playoff, ja repassarem el, a, a fons. Perquè, Perquè encara por... farem el gafe aquí, per si de cas. En, encara que no fem playoff, la setmana que ve... Si no fem playoff, per la setmana que ve tinc una idea. Per tancar. Però com que no és el cas, i la setmana que ve farem el Pols Nord des de la doncs... Pues... Ja està, no? Perquè els playoffs quan se jugarien? Exactament. Eh, semifinal la, el, mateix cap de setmana que ve, ¿vale? I la final el següent, és tot seguit, ja és tio ja ja és tio, ja és. Joder, guay, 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 tinga, Vai, vai calculant per si de reservar. La merda, algo. la merda és que no, o sigui, coincideix amb la plec, però és que amb el lío que ha muntat la Federació de uh, Ferro a partit únic, en ser un entra, en ser un neutral. L'han cagat, perquè primer treuen ingressos pels clubs, vale, quan juguen a casa, Correcte. i després creen possi el possible... L'afició, de el desplaçament de l'afició de no és clar, el mateix. Sí, sí. No sé, I doncs, a més, cagat, si, si hi ha els equips d'Alicant que no s'hi assinyen, tenen molta més avantatge, per dir-ho. Uh -huh. uh, bueno, Pol, què, què vols fer? Anem a la tertúlia o anem a la roda de premsa de Gabri? O anem a la tertúlia i roda de premsa de Gabri tu manes? Comentem primer el que ha dit Gabri avui i després anem a la tertúlia. Venga. Venga. Doncs les, uh, les paraules més importants és uh, ens prenem el partit de diumenge com una gran final que enfrontem amb serietat, compromís i professionalitat més enllà de l'emoció que ens desperta aquesta conjunció perfecta. El fet de jugar a casa amb tota la nostra afició i que el pròxim pas depengui únicament de nosaltres mateixos. És moment per a tenir el cap lliure, esborrar la tensió negativa i permetre només aquella que ens ha de permetre estar concentrats en l'objectiu i en gaudir del procés per fer-lo realitat. El Numancia ens ho posarà molt difícil, però tinc molta confiança en els meus jugadors i en tota la gent que omplirà el camp d'esports. Ah, o sigui, ara va bé, no? Que, que omplin el camp d'esports no sí, se posarà pressió, no? Vale, vale. No, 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 no pregunto. Alguna més, Pol? <laughs> no, ja està. Ja està, perfecte, perfecte, Pol. Eh, si et sembla, anem a per la tertúlia, ja tenim els dos convidats preparats. Me dones l'ok okay i anem a per ells. Som-hi. Vinga, va, eh, me surt aquí primer eh, mateix. Triptofan, què tal? Bona nit, com estàs? Què tal, xavals? Com estem? Què dieu? Aquí jo, jo calentíssim ja, per diumenge, i tu? <laughs> jo calentíssim i taquicàrdic. Uh, m'està començant cagat. a dormir ja. La paraula és cagat o no? Cagat, taquicàrdic, problemes de salut, nerviós, li pots dir com vulguis. <laughs> estic acollonit, estic acollonit. I il·lusionat, i il·lusionat també, que és Ai, important. Ah, il·lusionat. Molt, il·lusionat. Vull dir, ja, ja ens toca una d'aquestes. <laughs> doncs sí, doncs sí. També està amb nosaltres aquesta nit l'Àlex Vilalta. Què tal, Àlex? Bona nit. Hola, bon dia, Paul. Bé, aquí, veient a veure si sí, el diumenge ja arrasem a casa, al camp d'esports i, i després la setmana que ve directe cap a com ha de ser. Així és. També estàs cagat tu amb el, com el triptòfan o, o estàs confiat? Estic tranquil, perquè després de veure el partit el dimecres me va donar molta il·lusió l'equip. O sigui, he vist els millors partits d'aquesta temporada. Uh -huh. uh, llavors, abans de començar... Començo fort jo, vale? fem una ronda uh -huh. ràpida. Sí. Dependen de los tres mateixos Far en playoff, sí o no, Lampo. Sí. Vale. ¿Alex? Sí, no te indute ¿Y triptofan? Sí. Uy, uy, triptofan. Uy. Uy, uy. Yo recuerdo Yo que va dos semanas Bay que, vaya vaya que no, pero bueno. Show, pero bueno. Pero bueno, dichame un sí, un sí. Sí, sí. <laughs> Pol, les coses han canviat molt i és un exemple, Triptofan, a veure, ara tampoc vull anar a atacar-te perquè... Apreta, apreta, tu apreta, que no sé Que tinc, un... mereixo sí, sí. Tinc, tinc un tuit teu, vale? tinc un tuit teu de, de fa un, uns dies quan, òbviament, no depenim de nosaltres mateixos, Fe playoff on... Mira, és aquest. Prou utopies. De debò, veieu aquest equip fent playoff, guanyant el Numància, un equip dominat per la majoria d'equips de la quarta divisió del futbol espanyol, inclús contra equips de pobles més petits que Bellpuig, absolutament intolerable. Gabri i mig equip al carrer. Me cago en la puta. <fixi> aquest final... Algo a dir, Triptofan? Seria així, després per dir que amb contra el Brea. Eh? Perquè a més, el Twitter em calent, però bueno, T'arrepenteixes? Aquí. M'arrepenteixo eh, a mitges. Perquè una flor no fa estiu. Llavors, que haguem vist un partit com el de dimecres amb Numància, on jo i tots vam, vam acabar trempadíssims, vale? no treu que el, els últims tres mesos haguem fet pena en 90% dels partits. Llavors, jo espero que aquest diumenge veguem el mateix dia que dimecres. Home, és que... comparant amb el partit del Brea, és que és... Jo, jo vaig flipar. Joder, només amb les ganes que van sortir, també que van passar no. del mig del camp, és que van canviar molt les coses d'un dia a un altre. Jo no m'ho crec, jo no m'ho vaig creure. Quan vaig veure el partit de dia, no m'ho vaig creure. I vaig dir, hòstia, han canviat tots els jugadors, és a dir, són els mateixos del tres dies abans contra el Brea, perquè, noi, ho han tots, ho he de veure. També podria ser. A veure, eh? a veure. Uh, eh? El del el, el Numancia ja no jugava res i la majoria de la plantilla encara està en de ressaca. No me'n no, va no, mentir, tampoc. Jo això, mira, no m'ho crec. Perquè jo vaig veure el partit eh, amb un Twitch sí? pirata i a mi no em va donar la sensació de que el Numancia no juga res, eh? Hòstia, el a central no calvo... Esta, esta, jo crec esta, que els hi va fer mal, eh? Estava mort el central Galvo igual sí, però van fotre unes patades i anar a per totes. això, sí, I, això sí, I, i, hòstia, al final, quan anem perdent, nen corrent els recull de pilotes, donant pilotes als jugadors i els jugadors anàvem traient a la saca de banda. Això no ho fa un equip que no juga res, eh? Orgull, també. No et jugues res, però vols guanyar, no? O vols no perdre. Home, i l'ascopol que s'ha generat contra el Lleida... Correcte, per part ens tenien moltes ganes. de, ...que no tots, eh? no tots, però la majoria que, que això pel WhatsApp, pel Twitter, Hostia, tienen unos ganes de guañar Lleida y dejarnos fuera del playoff brutales. Pero bueno, menos mal que, que, que no pasará. <laughs> Alex, ¿vas a poder ver el partido del Numancia Lleida y a los pajaritos? Ya soy sí, hiperfute. El va a ir o... a través del fútbol, sí. Sí, a través del fútbol sí. es el va a sí, sí. Yo voy a ver el partido de Brea y a el de Numancia y no, es que no, ya coló. No, ya coló. Yo pienso que el Lleida, nosotros, yo creo que lo que vi es, yo he mido contra Smash fuertes y contra Smash Luis es la verdad. Però o sigui, també això que mostre aquí... mm. no, és un equip sí, sí. bastant irregular, no? Empates, fas un bon partit, sí, tarts, sí, sí. tornes a guanyar, fas un bon partit, no sé. Tornes a tots els equips d'aquesta divisió. Tot. Sí, sí, clar, sí. Que... Pol, l'altre dia, per exemple, l'Ibixa i les Pitiusas, també se jugava tot per 3-0 al camp de l'Europa, que ja no jugava res. Mm. És que estem sí, en, no una, en una categoria també tan mediocre que, que pot passar de tot. Mm -hmm. Mira, el, el Ruben també aquí diu eh, que el porter de l'Ibiza també, a veure, ara no trobaré el tuit perquè no me'n recordo del nom, però oh, també oh. va fotre unes, unes rajades de competició adulterada i si no sé què, si no sé quantos... A veure, un tot un impresentable, aquest tio? Un impresentable? Clar. Ho vaig veure? Clar. No, no, lamentable. És a dir, de denúncia. Aquest tio què collons diu? Eh, això no ho pot dir un tio que està a la mateixa que tu. A veure, és a dir, els de l'Ibiza ens han tingut una ràbia ara Yo creo que en general a todos los equipos de, de la División. ¿eh? Oh, porque el 6 de pasada Y allá, bueno. Pero no crees que si hay que ser el caso contrario, no te que siempre en materia. ¿eh? No, no. No crees. No, no. No, no. Es de bol miserable lo que ha no. tío. Uh -huh. Mira, tengo el tweet. Tuit... A ver. Ahora no lo trobaré, pero. Bueno, lo busco, lo busco. Sí, mira, lo tengo aquí. Marcos Contreras. Vale. ¿Te imaginas que la red permite que un equipo juegue sus dos partidos seguidos contra el mejor equipo de la liga sin que, se, sin que este se juegue nada? Pues es exactamente lo que está pasando en nuestra competición. Pase lo que pase, está adulterada. Bueno, igual, mmm, claro. Eso es culpa de la federación y no os igual al playoff por culpa de eso, ¿no? No por perder el otro día 3 en el Camp eh. del europa claro, Yo... Sí. No, es que, per joder, mi no serviria d'excusa, no però li ha beneficiat, jo crec, aquest temps de... a Lleida. Pels fitxatges que han vingut, uh, per aquests sí, jugadors aquest, aquest jugador ucranis que ha marcat que abans estava a favorit. Això és així. I què? No, també s'ha anat, dir... anat Quim Araujo, s'ha anat Víctor Vidal, però clar, també. ja cobren. Correcte. I, i el partit s'havia de jugar, joder. Si no haguessin dit els jugadors i, l... i l... la plantilla en general aquests senyors, els Esteves, segurament no haguessin marxat perquè la federació no els haguessin habilitat. Clar, és que... Hòstia. No, I al final, jo, també... Ens... sent els jugadors que van sí. denunciar eh, això, doncs és molt injust que fossin també ells les víctimes de que no poguessin jugar eh, sent el, els que ho van destapar tot, no? També, però bueno. Clar, clar. Bueno, eh, no sé, Àlex, si vols afegir alguna cosa més d'aquest tema de la resolució de la federació, si tu també eh, és correcte, si tens el nomància. A veure, jo entenc els altres equips també. A veure, jo me fico a la seva situació i al final pues, és normal que després de tot el que ha passat, pues, però a veure, és que és així. O sea, els jugadors no tenen la culpa, la directiva no té la teva culpa, és que els Esteve al final s'han passat amb tot el que han passat per davant, però em porten a l'equip. O sea, els jugadors han marxat, i és que això és imperdonable. O sigui, al final els jugadors i la directiva nova no té culpa. O sigui, de jugar sí o sí. Mira, parlant d'aquest tema, ho diu ara el dos i ara pel xat una notícia que ha sortit, no sé si va sortir ahir o ha sortit avui, és que l'Ibisa Isla Espituses vale? ha posat eh, una denúncia a la Federació Espanyola de Futbol eh, per inil... anilniació inil... indeguda al partit del Numancia Lleida per Danilo Gonçarco. Bueno, el, com Peña Deportiva, guanyar... com el Terrassa, Clar, ETC. Primer, que, primer què pinten ells en aquest partit i després que ja sabem tots que això no tirarà endavant perquè en els altres partits no ha tirat. bueno, però és que es veien a playoff i ara veuen que Lleida s'ha enganxat i que pot eh, passar-los per davant i vol intentar que és, pues, que doni per perdut el partit o el que sigui, però no aconseguiran perquè si han desestimat dos denúncies eh, d'alineació indeguda, la tercera també farà el mateix. Mm -hmm. Es que yo vi algunos comentarios que dicen, es que el Ibiza se merece estar ahí porque eh, nadie se esperaba que estuviera luchando por esto. A ver, bueno. Al final, el Spuns están allí. Y después que, que, que nadie, alguno se esperaba al diciembre el Jaida está en el descenso, a, descens, a punto de desaparecer, que es a que es yo... punto de playoff, joder. También sumeréis la plantilla del Jaida Va per aquí la cosa, dieu-me un equip que hagi estat més putejat que el Lleida aquest any mm. Només un Clar, clar, clar sí, no, sí. Si estem aquí és perquè ens ho mereixem, punt Totalment, totalment uh, Canviant de tema Àlex, per tu mm. és un tronf haver arribat amb vida fins a l'última jornada o seria un, fra un petit fracàs si no féssim aquest playoff Hombre, yo fracaso, no, después de todo lo que han pasado el jugador y después de todo lo que han pasado en esta temporada, a ver, sí que es verdad que el Desdanin pues existiría, pero es verdad que el club es merece un playoff, pero vamos, como a mí Y Triptofan, ¿per tú sería un fracas? No fue playoff. ¿Veían que a qué tweet, por ejemplo, Fapo, que esta fa vez está cabrejat, eh, No sé. ¿Cómo va usted? Clar, eh, per equip haurien d'estar play-offs sobrats. Sobrats. Ara bé... sí, mm, sí jo tu tenim sí. eh, el cinquè millor equip de la categoria? Del cinc millors, sí. Sí. Vale. Ara bé, ara bé, tot, donades totes les circumstàncies, circumstàncies que hem viscut aquest any i que mm, fas quatre mesos que anem de jo crec que hem fet una bona remuntada. És a dir, quedar-nos aquí em faria més greu per haver nadat i haver mort a ofegats a, la vora de la patja que no pel fet de no haver entrat a pla Llavors, estic una mica indecis, és a dir, és... hauria de ser fracàs vist des del principi de temporada, però potser no tant vist des d'on venim. Mm. Mm -hmm. clar, és que a principi Perquè... de temporada sí. l'objectiu era playoff, no? Primer a ref. L'objectiu era lluitar amb el Numancia per quedar primer. Però, clar... sí, per guanyar la vida. Clar, però després de tot el que ha anat passant, dels jugadors que s'han anat, eh, que no cobraven amb les circumstàncies que entrenaven, doncs pues clar, eh, això també influeix. Lo que, el és? fet de quedar-te tan a prop del playoff, la decepció serà molt més gran si no es fa. Fracàs per mi no, però la decepció serà molt més gran perquè t'has quedat molt a prop a l'última jornada, vull dir, clar. Clar, ara, ara que ja estàs allí lo, mira, perquè el que no es pot permetre, el que no s'ha de permetre diumenge, és que no vagin amb tot. Perquè després la pilota pot entrar, eh, la teva qualitat pues, pot donar o no, però, joder, ha de ser com dimecres, anar a lluitar cada pilota, no com el diumenge a Brea, que semblava que anaven a... Has d'anar a morir, anar a final a casa no, amb la teva claro. gent, contra el Numancia que l'has guanyat, eh, que s'ha a matar, a guanyar. Si juguem com dimecres, xavals, pugem, a dir, pugem, sí. estem a playoff. Ah. Si juguem com dimecres, estem per què? a playoff. Ara, eh, clar, hem jugat com dimecres dos partits per temporada. Clar. Llavors, mmm, sí. confiança, bueno, clar, és a dir, l'últim partit que vam fer va ser la polla. L'anterior va ser una puta merda. Vale. La mostra veiem que és una mica erràtica. Llavors, què faran aquest diumenge? Bueno, no se sap. Però si juguem com per dimecres, què? estem a playoff. És el que anava a preguntar, no sé si vosaltres espereu un partit molt diferent del dimecres, si el Numancia anirà a guanyar sí o sí, si... No. no. sé si, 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 serà molt diferent sí, sí. el partit. Jo per mi penso que no, la veritat, i sobretot el que volia añadir és una cosa que va fer Gabriel el dimecres, o sigui, anàvem guanyant una dos i a més de ficar a defensar-se, que és com fer fins ara tots els partits, vaig veure que vam fotre quatre antes i vaig pensar, col·les, us cojones, aleluia. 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 Sí. Després d'anar guanyant, que... en un partit vam continuar buscant un altre gol. Sí, sí, aleluia. és que això és Sí, sí. Uh -huh. I els últims 15 minuts va ser la primera de tota la temporada que ja que no es tremolen les cames. Sí, Perquè sí. això és un pecat que fa molt a la Lleida. Eh, quan veu que li va tot de cara i que pot guanyar, li comencen a tremolar les cames, comencen a fer rades, comencen a perdre els marcatges, les pilotes aturades són uns sí. autèntics sí. desastres. Però els últims uh -huh. 15 minuts del partit vaig veure que controlàvem el partit. I, hòstia, això em va donar tranquil·litat. Perquè els últims 15 minuts del partit no vaig veure que aquí quin partit el guanyàvem. Sí, vaig sí, jo estava aquí jo estava a veure que érem capaços més de nosaltres marcar el tercer que ells arribar a marcar el segon, imagina't. Uh -huh. sí, sí. O sigui, vam anar més a prop l'1-3 que el 2-2. Bueno, és que és... Jo crec que el que ha passat en aquests, en, en tota la temporada és que no ens ha pegut defensar el resultat quan avem, quan anàvem guanyant, perquè ens cagàvem, ens cagàvem sí. i posem defenses, no sabíem què fer, tampoc sabíem perdre temps i jo crec que aquest dimecres ho vam clavar. Mentalitat ah. com si anéssim empatant i a tope pum, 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 i a buscar un altre gol i ja perquè està. Perquè quan, quan en Lleida s'ha intentat defensar el resultat és quan pitjor li ha sortit, perquè tampoc ho sí, saps Correcte. Perquè no tens correcte. jugadors també amb aquesta experiència que, pues més, que puguis fer. A fem. més de defensar el resultat posant-te darrere, defensar-me el resultat anant a buscar un altre gol. Bueno, però sense flipar-nos. Sí, no, perquè, claro. eh, a més, també, també. a més. Perquè... Sí. No anem d'un extrem a l'altre, sí, sí, sí. sí. <laughs> Mira, Pol, preguntaves com, com he esperat de mal Numància. Aquí el Rubén en, ho diu pel xat. El Numància, Pol, demà per la nit té un sopar amb l'Ajuntament, me sembla, de Sòria. A veure si uh podem parlar amb l'alcalde que, de, que posi uh algo al menjar, a, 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 que els hi posi un, una copa més de vi de lo normal o algo, jo que sé, tio. Pereira, hazlo. Fes algo. Li una cara volada, eh? una cara volada, eh? I Hòstia, plec, sí. I els hi Que es quedin a altres fins altres a plec, llenies. sí. Claro. Claro, claro. Um, a veure, ho hem comentat també. El camp d'esports aquest diumenge ha de ser una olla a pressió. I ja des de les 10 del matí, si no m'equivoco, la penya de Rodes Lleida ha convocat els aficionats mm. a, a Dr. Fleming per a fer una mica de prèvia i, es cal ja escalfar l'ambient. Quanta gent Hauria d'anar al camp d'esports. Quanta gent creieu que anirà al camp d'esports, Àlex? Mm, jo li fico un 7.000. Hòstia. Ojalà, ojalà. Molt alt, eh? Jo, a veure, és veritat que soc una mica optimista, però penso que el doble d'aquest que hem de fer, vamos, penso que sí, a veure. Les entrades estan bé de preu, la gent està animada, veu futur i és que no hi, ha, no hi ha dubte. Triptofan. No ho tinc clar. No ho tinc clar... Uh, 7.000, si ho aconseguim, vamos, em despullo a la, a la de tot el Col nord. Uh, però jo crec que farem entre 5.000 i e 6.000. Vale. Mira, aquí el Santi comenta, hauria d'haver 5.000, 6.000, però crec que serem 3.000, 4.000 com a molt. Estic amb el Santi. Sí. Jo no sóc molt optimista, la veritat. Ojalà, eh? Però és que no sé, no, no ho veig. Jo tot el que s'està fent també esperaria, jo què sé, 6.000, 7.000 persones, que ja és bastant mm. del, del que venim, però jo espero 4.000, 5.000 màxim. Bueno, però Pol... a Lleida hi ha molt playofero, eh? A Lleida sí. hi ha molt playofero i quan oloren maig i oloren mambo apareixen tots com a ratetes, eh? I es també Lleida... jo crec que si hi hagués set diumenge les 5 va estar millor, però clar, horari unificat... Bueno, bon. Bon, no hi ha no, excusa, eh? tio. Va, va, els 5 no, no, no. euros no, no, per cada, tio. A sí, sí, lateral. Sí. Cinc euros lateral. Cada soci pot portar dos acompanyants. Joder. Sí. no, no els no, que no fotem sí, sí. com a mínim 5.000 persones al camp jugant-nos el que em juguem, hòstia, és, és un fracàs. I a més, regalant moltes entrades, socis que puguin ja. portar dos eh, convidats, eh, tot aquest tema. El col·legi, Mira, ja. segurament, que abans ho feia. Correcte, sí. sí aquest és un tema que també s'ha estat parlant molt per les xarxes. Triptofan, ho has tocat tu una mica, el tema de Ofero, el Xaquetero, que amb aquests mesos tothom més del Lleida. Vos explicar-te una mica més? bueno, que a maig, a Lleida, quan les coses van bé, pues comença la gent que preguntava els mesos abans avui que ha fet el Lleida o com ha anat el Lleida aquest any, etc. Pues de sobte li ve l'interès i apareix pel camp a fer veure que aplaudeix i fer veure que està tallat tot l'any. Quan, mm -hmm. al gener, som els 500 fills de puta de sempre aguantant a la boira i el fred i, bueno, sempre hi ha el mateix. I aguantant els estebes, sobretot. I aguantant els estebes, però que no ens aguantem mai més. Uh, mm -hmm. Però és que sempre és el mateix amb aquesta ciutat. Vull dir, hi ha molt aficionat de merda que, bueno, evidentment és del Barça i del Madrid i el Lleida i su de la polla però quan veu una mica d'ambient de bon futbol apareix per allà xaqueteros, playoferos. Ah, sí. Però doncs, jo, jo, jo crec que ha quedat claríssim, no sé si voleu a feixar mal, però jo, jo volia dir que a par, és el partit de lliga a casa, saben que els primers no juguem a casa, encara és més mèricum perquè la vingui més, o sea, sigui, per això jo deijo els 100.000 perquè joder, l'últim partit a casa és un com un playoff en realitat, perquè per mi és un playoff i ja, això. És que no, vamos, penso que si pues, no no de la permanència, ja està complet. Ah, tot el que vingui sí. són plus, no? Per dir-vos, millor sí, que millor. Sí, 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 sí. A veure, objectiu de la permanència complet, però jo, si diumenge perdem, me'n vaig cabrejat, eh. Sí. Òbviament. Jo i jo. Perquè estàs Obviament. molt a prop. Objectiu permanència, joder, estem allí. No podem perdonar, tio, depenem de nosaltres mateixos. Sí. Objectiu ha de Però venint d'on eh? podríem estar en descens o desapareguts, que és molt pitjor o, o no sé com, però d'on venim, la permanència ja està, que és pot vale, ser, Pol, vale. el principal, la seva la categoria, però i ara, no home, ja que estem tan a prop, pues, òbvi, doncs, doncs, òbviament que, que sortirem molt cabrejats si no fem playoff molt. Claro. És el que et dic, sí, sí, però que... És que venim d'on venim, ja està. Vinga, eh... No, no pensem en la derrota, pensem en la victòria. Oh. Aquí el, Roman Rumen ens ho recorda. Eh, què diu Pol el dos i ara per xat? aquí el problema de Lleida als play-offs fora de casa és que els saqueteros no aniran i seran 40 persones d'afició desplaçada. Clar, és que al camp d'esports un play-off... Igual, igual 40 no, ah. però és, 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 100 sí, que també... Bueno, és, és, podem aprofitar... És... Oh, Vosaltres aniríeu a la si fem play-off? Bé, bueno, ja començo jo. Eh, jo tenia un viatge aquest cap de setmana a l'estranger i l'he aplaçat perquè, perquè era l'últim partit de la temporada i, bueno, però va ser que el vaig a passar fa temps pensant que seria l'últim partit de la temporada i el vaig a passar a la setmana que ve. Llavors, eh, no, tinc, no aniré a fallar. Però, bueno, escolta. Hòstia. Sí, digues. No, no, dic que... O... On és el viatge, si es pot saber? A Alemanya. I el cap Hòstia, de segona segona llavors... va a París. putada de no, aplazado. Sí, sí, no, no. A la final de la Champions la gana... en no, no sé si podrá aplazar pues, pues sí, pues no bien Y es una putada Tomás, a... ha, ha, porque porque todo Es una putada, pero sí, sí, es es una putada porque a ver, decántame, hostia, está muy lluny, eh. Está muy es una, lluny, una putada play y se note. Sí, quant, quants quilòmetres són, ara, Can? 600 quilòmetres igual des de Lleida? Més, més. Sí. I més? sí. més? Són a veure, ho he buscat. En cotxe, jo hi veia una vegada, són unes quasi 6 hores, eh, tirades. Hòstia. No, no. Bueno, jo és... Estic... ja estic... a veure, a, a mi te dic, si s'han de fer 6 hores, se fan 6 hores. I el, i el preu que està la gasolina... Ben <ríeix> dit. Sí. Eh, uh, -com, com dirien, una vegada l'any no fa dany, i més si, és per veure Lleida. Eh, a veure, Alacant... Bueno, esperem que siguin dos, si sí, fem, no? Correcte, 521 quilòmetres són. Bueno, però després cal... 521 perquè... només? Ah, doncs pues encara. Bueno, suposo bueno. que es depèn també si juguem al camp de l'Hércules. Per cert, he vist els camps que juguen. Tenim el camp de l'Hércules, però després está el cambio de la Lucía, Amunes Pistes de Atletismo. Está en la ciudad deportiva de la Lucía, que me parece que caben mil espectadores, si no me equivoco. Está el cambio de Collano y algún mes Según la ref. Entonces, que Alicán buen mafioso, chavales. Alicán buen mafioso y han portado la Federación. La Federación ha sido tres mafiosos, ¿no? Bueno, sí, claro, tres mafiosos se Tenen. Sí, sí. Es que... Eh, es de no Alex, nosaltres t'escoltem te perfecte, eh? No sé... Bueno, eh, seguim, seguim. Uno menos. Uno menos. <ríe> <ríe> bueno, sí, comentava això de la federació. Ho hem comentat amb el Pol molt breument, però, hòstia, l'han cagat portant por el playoff aquí. Hòstia, és que... Joder. Clar, bueno, pues van, van a buscar ell <laughs> els diners, ja està. Ja està. A més de sí, guanyar no, no. els clubs, doncs els guanyen ells. Ja està, és una empresa, ho, ho heu de pensar com sí. una empresa. Ja està. I, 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 això, això és el que més sap però, que és el futbol bueno. cada dia bueno, com... és més un sí, però bueno. Com tot el tema de la Supercopa, també, no? Això, tot això és doncs, el mateix. Sí, sí, sí. No, no. Vull dir, heu de pensar que el futbol aquí i a tots els països del món, on no ens enganyem, és un puto negoci. I a sí, partir d'aquí, qui sí. paga més guanya. Eh? pues aquí han pagat més els d'Alicant i els obres de la federació són uns mafiosos de Caldeu. A partir d'aquí què? Vull dir que ens podem esperar. Saps? Afortunadament, senyor Javalois té bon contacte amb la federació i això ens beneficia. Correcte. Tant... Això, això vol dir que l'any que ve veurem els play-offs sense segona divisió A, perquè estarem a primer RFF i quedarem dels primers per fer play-offs per la segona divisió A. I jugaran al camp d'esports de Lleida. Oi que sí? Bueno, si això ens dona diners, que juguin tot el que vulguin. I no. bueno, i sense diners també, eh? Mentre juguen aquí, perfecte. Que, jug no, que juguen no, a Gardens, que no falta. Que tenen a Gespe, tio, no, no, no. Mira, tinc por fotuda. Si Hòstia. volen que paguin. Mira, el Ruben, arbitratges a favor l'any que ve. Va haver moltes queixes per l'afició de Numància per, per, per l'arbitratge. Que, que s'havien pagat. Hòstia. de veritat vau veure... El... Jo no vaig veure el partit. És es que... Jo sí, no vaig veure res. Res. De fet, inclús que ens... Que ens no que ens... que beneficiem la numància, però que ens fotien més patades del compte i, i que van treure menys grogues dels que haurien de treure. També et dic, per mi el millor arbitratge de la temporada, eh? Perquè últimament... Molt Uf, hòstia. Ja, ja, pa, cada àrbitre passa pel camp d'esports que... que... Sí, sí. Mira, voleu sí. veure de què es queixaven els aficionats de la numància? Ah. <laughs> Aquí penalti. Aquest era, penal no senyalat. No. no, no pot ser que, que vulguin penalti per això. Aquest penalti, els del Numància, els jugadors del Numància, no el van protestar. I a no el van protestar. Aquest que és el Lupo, es va aixecar i se'n va anar corrent cap a un altre lloc. No el van protestar. S'han collo... protestes... d'agafar Ferro Roen. Dir, els aficionats del Numancia s'havien d'agafar Ferro Roen, els de l'Ibissa també, Uh, llavors han trobat aquesta jugada una mica per, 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 per vídeos de Twitter, etc i han dit que això és penalti, que és un robo, etc. És l'única jugada Correcte. mig polèmica que han pogut trobar i amb aquesta ja s'aferren. I ja amb, amb aquesta imatge tampoc es, es, pot veure gaire. Jo no he vist res. Jo he vist que, bueno, però, per que, és, el és que el defensa es veu se, se tira, i... ja està, es veu contacte, que el mínim, el un contacte goal, molt no és... Molt el contacte molt mínim. Potser, sí, falta, no, no, sí, no, no es cau penalti, ni pel vent, el foder. jugador. S'ha de caure per la comèdia. Jo crec que no, no, res, però bueno o que estire. Sí, sí, que estire, sí, sí. Que estire, correcte. Eh, doncs no sé si voleu comentar algun tema més d'actualitat de, del Lleida, algun últim torn de paraula, triptòfan. Doncs pues, no, a veure, eh, el dimecres jo crec que van guanyar de manera justa, a pesar de que tots els altres equips diguin el contrari, ho diuen per enveja, ho diuen per ràbia, però vam guanyar de manera justa i això els fot que flipes. Llavors, nosaltres el que hem de fer és aprofitar aquesta ràbia que tenen, que només els perjudica ells, perquè ara els de l'Ibissa aniran com a bojos eh, el partit contra l'Andratx i, comence, i si els de l'Andratx intenten fer alguna cosa, els altres perdran el cap ràpid i jo crec que poden palmar-la i els del Formenter, de la veritat és que no crec que guanyin contra el Penya, però a partir d'aquí hem d'aprofitar aquesta ràbia d'aquesta MG que ens tenen per rebentar-los per rebentar els del Numància, que també ens foten, i per fotre'ls una païssa, i a partir d'aquí a playoff. Vamonos! Hem de preguntar això. Vámonos. Clar que sí, joder. Clar que sí. Dale! Bé, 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 joder, així m'agrada. Hem d'acabar no, així. Hòstia, és que... Hòstia, joder. Fot ràbia, fot ràbia que fotin aquestes coses, tio. Que després veus per Twitter unes, unes tonteries que diuen... Que, que, que no s'ho creuen ni ells, tio. És a dir, una enveja i una ràbia. Doncs pues mira, aquesta pues ràbia... És, és, és molt, a... moltes, sí, moltes no sé ganes. Que... Sí, però no sé si, per què. I si i que... diumenge guanyessin i ens quedessin fora del play-off, oscil·larien al Gold Nord com bojos, jo crec. Sí, perquè són rabiosos, home. So, aquesta gent són rabiosos. Llavors, nosaltres això ho d'aprofitar, perquè això nosaltres el que ens done és picar-nos una mica, que els jugadors ho veguin i que es piquin, i que diumenge el Gold nord, gol nord és una caldera. Me Llavors, semblen... a partir d'aquí... Me sembla que des de la grada d'animació s'està preparant a algo. Cara sí. A, a diumenge. Sí. Si veus algun tuit allí... Guai, Parra, sí, guai. Ningú pot fallar, ningú pot fallar aquest diumenge. No pot fallar. Si mosaic? Eh... Mosaic... Estaria bé un Mosaic. Ver, no perquè... Crec, però bueno. Sí, sí, clar. Primer de... Algo més del gol nord, no? Però... S'ha de plenar el camp, però no sé, igual algun tifo, igual sí que es fa. Mm. Bueno, primer esclaro, hem de saber, esclaro. primer hem de confirmar que els jugadors no s'assustin amb els nostres ànims, perquè, segons Gabri... Eh... Ens un assustin una miqueta. <laughs> per tant, igual hem d'animar, però fluixets, hem d'animar, però amb la veu fluixa. No, oh, oh. Eh? callats, que no se'ns vegi, o millor ens quedem a casa mirant-ho per footers. Igual així no, no estan pressionats. Oh, no. no, no, és broma, Això... és broma. Per ser una cosa, uh, uh l'Àlex sap alguna que ha passat? Mm, S'ha perdut. No, no, no m'he dubte tampoc, haurà tingut algun problema. Eh, oh. anem uh, t'enganya ja per aquí la tertúlia eh, um, no re tripto, fan agrair-te que hagis participat i ja saps que quan vulguis estàs tornat tornata con vida a ver si es pel playoff. Si, sí, yo espero, yo espero. Una, una es conexión desde chavales. París, ¿no? Se, celebran el playoff... Sí, a la, de, Eiffel, a la Torre Eiffel, a la Torre Eiffel, a la Ya que sí, joder. ¿Tú te imaginas <laughs> a la Torre Eiffel, ver cómo ella le puso el premio a la ref? Sería bastante... Surto las noticias, surto las noticias. Sí, bastante. <laughs> también, ¿eh? Hombre, señor incien... eh, se, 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 se lanza de la Torre Eiffel no? desnudo, Con una bandera de Lleida sí, sí. Això és lo que faria. No cal ascensor per baixar. Brutal, brutal. Eh, mira, l'Àlex està reservant un lloc a Alacant. Podria ser, podria ser que hagi... Després d'aquesta tertúlia hagi anat fins allí a, a, mirar els hotels, ja. No res, Triptofan, Moltes gràcies, bona nit. Bona nit, nois. Vagi bé. Bona nit. Sí, adéu. adéu. Doncs què vol? Perfecte, no? Molt bé, molt bé. A malegría, okay. ah, vale, vale, vale. el pizza, el pizza, Deu. Yo ya tengo reservat hotel a la can. Supongo que es ironía, y si no es ironía. ¿Por eh, bueno. qué es ironía, tío? No voy día, a mí. Pero sacas reserve en una, una semana más. <laughs> ah, vale, vale. Ya diría yo. No estarás duptan, ¿no? No, no, no el playoff no. no voy día a decir, Es jugarte bastante. ¿No? No es ironía, deu no es ironía. Grande pizza, grande. Bueno, bueno. ¿Está bien? Eh, pues que una sean este nombre, tío, que flipes. Partidazo ya ahora a Eh, aquí, cancela la show la claro. Ya vamos, vale. Ah, vale. Vale, vale. Ya ya a, a mirad del hotel canal. A mirad del hotel Canadá. <laughs> eh, Tirem de merotecas si explao cuando yo era el único al post nos que di, sí, farem playoff. Lampo. Ting. una idea preparada vale per la setmana que ve, pel programa de setmana que ve, si és que fem playoff. Sempre tens idees aquí i, i, mai me les acabes dient a fora. Doncs pues recorda-m'ho, recorda-m'ho com muntarem. Um, i, I res, ja sigui fent play-off play o no, vale? la setmana que ve hi ha programes igualment, per despedir la temporada o perquè continuar amb l'alegria. Bueno, que... bueno, que... Pensa, bueno hem, de pensar, hem de parlar perquè la setmana que ve sí que és veritat que hi ha plec és un tema en tenir en compte. Hòstia, és veritat. Hòstia, I clar, hostia, a... Si fem playoffs, s'ha de fer algo sí o sí. Lo que no sabeu, Ja confirmarem el dia. Però clar, divendres que veus la plec, i a nit, a la no, no es mirarà ni, ni el tato, no crec. <laughs> també tens raó, tothom s'estarà si emborratxa. <laughs> I, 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 tu també, Bueno, <laughs> algo farem. Si fem playoffs, segur farem algo, hem de buscar el dia i si no, també. Però hem de acabar de, de mirar i confirmar perquè, bueno, és complicat el tema. Vale, bueno, bueno. Ja ho pensarem, ho anunciarem per les nostres xarxes socials, però això sí que haurem, haurem de pensar-ho. Pensar, -ho, pensar -ho. bueno, Pol, despedim-nos ja per aquí. Um, agrair a tots perquè últimament estem creixent un món en tema de viewers. Avui hem, hem tingut una mitjana d'uns 40 espectadors aproximadament. Ho agraïm un munt, la veritat, és algo que, que ens posem molt contents i esperem que la setmana que ve siguem aquests i més per celebrar que el Lleida Esportiu s'ha classificat als play tot i així us esperem diumenge sí o sí a, les, a partir de les 10 del matí a Fleming, ja amb la prèvia per escalfar motors, per escalfar l'ambient i com no, això no s'ha de dir ja diumenge a les 12, al camp d'esports, no pot fallar ningú. Ah, hostia, Preparats va. per l'estream de divendres, de el Ruben l'estream de Playoff, Paul, com sigui la prèvia del Playoff? Especial Playoff Hem de muntar algo impressionant des de Alacanti tinc, tinc 80 mil idees, el que passa que no cobrem res i... Clar, eh, el, tema és això, no? El tema és això i, i, i que els pares... Tenim idees guapes, tio, però, clar, la cosa és... Qui ens ho Però, bueno, ja, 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 ja alguna, alguna cosa o altra farem, si no, mira, tirarem del mòbil i ja està. Eh, Vinga, va, Eh, agraeix a tots a tota la gent que ens heu seguit en directe al programa d'avui és que heu participat tant al xat com us heu subscrit eh, ens heu vist en diferit per Twitch, per Youtube, no res a tots, esperem que us hagi agradat i eh, divendres vinent, no ho sé, però la setmana que ve sí, estarem ja sigui dilluns, dimarts, dimecres, dijous divendres, dissabte, diumenge en directe algun dia a les 9 i mitja recordeu que podeu escoltar el podcast semanal de la Cova aquesta setmana tant a iVoox e com a Spotify i um, també podeu repassar si us la vau perdre l'entrevista de la banqueta al Gerard a YouTube. No res, agraïm-vos a tots i recordeu que, Pol, mmm, guanyem o perdem, a la cova sempre a fa favor i que som i serem. I a la cova us esperem. la teva companyia i més encara la teva opinió. Digues la teva a través de Twitter, Instagram i ara també a Twitch. T'escoltem perquè guanyi el llei d'uno a la foga sempre a fa favor.